Així tot preparat, amb el Peter, combinat Beach Stars, combinat blau, selecció catalana absoluta femenina. Comença el partit. Comienza el partido. Vaya estrella.
Pensor, i amb tots nosaltres, per ballar els Castellgis. Som-hi! Vinga, aplaudiments de l'hora, som-hi, va! Aplaudim! Sí, tranquila. Un fort aplaudiment. Les Castellgis Riverview. Todo lo que es jodido va, se puede ser escándalo, tío. Tu mamá va. Gol de Lluís Bizuete, 14-6.
16-10, guanya la selecció catalana. Descans, mitja part, resultat de 18-10, més 8 per la selecció catalana absoluta femenina. I el Beach Stars, combinat Beach Stars femení. Resultat de 18-10 a favor de la selecció catalana. Recordem, partit històric, primer cop que juguen aquests dos combinats a la història de l'handbol platja a Espanya. Comença la segona part. Para Sílvia. 3-60. Quasi. Gol de Jato, gol de Fly, gol doble. Pilota recuperada Beach Stars, quasi. Iben Bussons, gol! Campiona del món, Iben Bussons, gol 3-60, empat a 2. Para Sílvia, una altra campiona del món, les dues campiones del món d'avui presents en aquest partit d'exhibició. Iben Bussons de nou, gol! 4-2. Beach Stars, ataca. Aina Fernández fora. Pilota per la selecció catalana absoluta femenina. Para de nou Sílvia, quin gran nivell d'aquesta portera per la seva companya de selecció espanyola, gol d'Ivet. 6-2, capgirant el partit al combinat Beach Stars femení. Gol, Ana Moreno. 6-4.
Gol ara pels Beach Stars, contraatac ràpid de la selecció catalana. Lluís Vizuete, no, pilota perduda. 8-4, més 4 al marcador. Lai Andrade busca. Aina Fernández. Nicole Morales atura. A tu gol. 8-6, més 2. Pilota pel Beach Star, fora. Falla Laia Bermúdez. Recordem, partit històric, primer cop que disputen un partit de la selecció catalana d'handbol platja contra aquest combinat d'estrelles. Vizuete falla. Prova de Andrade, 3-60. No és vàlid, ha trepitjat. Pilota per la selecció. Gol de Sara, ara Ivet de nou, gol! Gol doble per Ivet. Gol doble pel Beach Stars. Resultat de 10-8 al marcador, més 2 pel combinat Beach Stars femení. Aquí, el segon torneig handbol platja Castelldefels 2016, a l'Iguana Chiringuito, Iguana by Cheche. Falla. Espera. Es que es súper intenso, tío. Gol de Sara Galamba. Gol de la selecció catalana. Así no lo Justo contratat, Beach Stars, Ivet. Ribas, gol! Golaç! 12-10. No, tú no puedes pedir un tiempo muerto. Oportunitat de la selecció catalana d'empatar el partit i de provocar els shotouts. Falla. Gol del Beach Stars. 14-10. Més 4. El millor handbol platja de l'estat espanyol aquí a Castelldefels. Gol ara per la selecció catalana. Atu! Se'n va fora. Oportunitat perduda per empatar el partit. Empatar aquest segon set. Laia Andrade, 3-60. Atura Nicole. Pilota per la selecció catalana absoluta femenina.
golaç de la selecció catalana, que empata el partit, empata el 7-14. Es falta en atac, pilota per la selecció, empat a 14. Últims instants del partit, un minut, últim minut, empat a 14. Pilota per la selecció catalana absoluta femenina. Prova Moreno, falta en atac. Temps mort, demanat pel combinat Beach Stars femení. Es reanudarà el partit amb empat a 14, menys un minut, pilota per Beach Stars. Màxima emoció en aquest primer partit d'exhibició de la història entre la selecció catalana absoluta femenina i el combinat Beach Stars aquí a la platja Castelldefels. Esibet, gol! Atac ràpid de la selecció catalana, temps mort. S'atura el partit 16-14, més dos gols de diferència per la combinat Beach Stars femení. Aquest 360 Ivet Bussons, campiona del món, juntament amb Sílvia Lladró. 8 segons, queden 8 segons. Guanya de 2 el combinat Beach Stars a la defensa. Necessita un gol doble la selecció catalana. Ho intenta, fa 30, no pot ser. Acaba el partit, un fort aplaudiment. Un set ha guanyat una part, Beach Stars ha guanyat l'altra part, la primera, la selecció catalana, per tant hi ha empat i es decidirà, com sempre, a tanda de shootouts. En aquesta especial tanda de penals única de l'handbol platja, tan i tan emocionant. Primer intent pel Beach Stars, 360 i és gol! I un altre gol per dalt, quin nivell, quina qualitat. Núria Giró, no pot ser. D'aquests shootouts definitius. Allà va. La jugada del Granollers, Bizu, 360, per l'esquerra i gol. 4-2. Agnès Ribas serà l'encarregada per Sílvia Lladró, per Agnès Ribas, 360, atura. La Sandra de Torre que farà el passe a Eva Torremorell, 360, per baix i gol. Femení serà Edurne Galindo. El passe de Sílvia no és bo. La campiona d'aquest partit d'exhibició de les estrelles. Gol d'Anna Moreno.
I s'acaba el partit. La selecció catalana absoluta femenina campiona d'aquest partit d'exhibició. Un fort aplaudiment pels dos combinats. Partit històric disputat aquí a la pista central del Humboldt Patxa Castelldefels. Nois de la combinada Beach Stars i selecció masculina, sisplau, cartes d'organització. Tots els jugadors de la selecció catalana masculina i Beach Stars masculí, ràpidament carta d'organització, gràcies. Ara sí, entreguem el premi a la millor jugadora del partit per la Ivet Lussens del Beach Stars femení. Entrega el premi Josep Puliodon, vicepresident de la Federació Catalana d'Handbol. Un fort aplaudiment per la Ivet, que juntament amb la Sílvia, la portera del Beach Stars, han sigut recentment campiones del món d'handbol platja a Budapest, amb un gran paper per l'handbol platja català. I ara sí, tot seguit, donem pas al partit d'exhibició de la categoria absoluta masculina. Espectacle assegurat.